Avui al COE que hem estat parlant de les opcions per rehabilitar els extants posteriors del maxil·lar superior i de la mandíbula, veient la vessant més regenerativa i també les opcions de mínima intervenció. Hem estat repassant sobretot són les alternatives, els tractaments més complexes que són tècniques regeneratives, amb més mobilitat, amb més llarg temps i hem vist realment totes les possibilitats. La veritat és que és un escenari clínic molt freqüent. Els sectors posteriors molts cops presenten una atròfia severa que requereixen procediments més avançats i, per tant, crec que és important que tots els col·legiats sàpiguen les diferents opcions de tractament per poder tenir en compte, sobretot, la perspectiva del pacient i què funciona millor. Doncs aporten les ganes de donar informació, les ganes de saber les petites coses que fan declinar-se per un tipus de tractament humà.